Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Soc Vicent Partal, vaig néixer l'any 60 a Bétera, al Camp de Túria, i sóc periodista. Moltes gràcies, Vicent, no?, per haver respost a la nostra crida. Com bé has dit en la teva presentació, tu eres periodista, no?, encara que, diguem, tu vas estudiar Magisteri a la Universitat de València i vas ser mestre de la Gavina, que és, diguem, un dels centres pioners de l'ensenyament de la nostra llengua. Sí, jo vaig fer Magisteri, efectivament. Vaig tindre la sort de treballar en la Gavina, primer portant l'autobús escolar, fent substitucions, tot aquest tipus de coses, i va haver un moment que es va plantejar la creació de la revista El Temps, el setmanari El Temps. Això estem parlant als anys 80. Uh-huh. I em van oferir d'entrar, de formar part de la redacció inicial del Temps, i a partir d'ahir, diguem que la meva vida va pegar un gir inesperat, suposa. Un gir, suposa, que inesperat. Estem parlant de l'any 1983, que és el primer número del Temps, vaja. I bé, com va néixer aquella idea per la que John Fuster va donar literalment un duro perquè per al que havia de durar? Home, vist des d'ara és com molt increïble, no? Perquè, en primer lloc, en aquell moment periodistes n'hi havien molt pocs i periodistes així al País Valencià que pogueren escriure en català encara menys, no? No n'hi havia facultats, per exemple. Havies d'anar a Madrid o a Barcelona a estudiar. Pràcticament tot el que era, diguem, la producció industrial era un món que, vist des d'avui, és com fa 300 anys arrere, no? Recordo que anàvem a una impremta que n'hi havia uns senyors en bata que portaven bata perquè tocaven una espècie d'ordenador. Nosaltres escrivíem a màquina, en paper pautat, fulla d'aquella negra per fer la doble còpia, rebíem les cròniques per telèfon, encara no existia ni el fax. Clar, és un món molt diferent del que ara tenim, no? I ahir, doncs, bàsicament, el Liceu Climent es va empenyar. Primer volia fer una ràdio, que s'anava a dir Ràdio Zero. Al final no he sabut mai per què no va fer la ràdio i va fer això, va fer El Temps, una revista que encara avui jo crec que ha marcat una fita molt important en el marc de comunicació valencià, no? I jo vaig formar part de la primera redacció del Temps, per mi va ser una experiència fantàstica, i després vaig tornar a col·laborar amb El Temps també una altra temporada llarga, anys després, i vaja, jo sempre dic que una part important del que soc li la dec al Temps, a la gent que vaig conèixer al Temps, a la gent que mos explicava com fer periodisme, el Ramon Barnils, el Joan Francesc Mira, el propi Liceu, els companys de l'època, l'Adol Beltrán, el Ferran Torrent. I realment va ser un moment molt apassionant. Podríem dir que està fent la teva facultat de periodisme, no? Sí, d'alguna manera sí, és evident, no? Vull dir, en aquell moment n'hi havia el que deia les tres vies, no?, per a fer periodisme. Una era anar a la facultat, que, com t'he dit, només n'hi havia dos, i les altres eren, ara no ho recordo exactament, si... però crec que era alguna cosa així com treballar 3 anys seguits en una empresa o 5 anys discontinu en diverses empreses i te donaven un carnet, no? Jo recordo el dia que em van donar el carnet, vaig pensar, mira, ja tens una altra cosa feta. I com bé has dit, la nòmina de signatures en aquella revista era impressionant, no? Vist en perspectiva Ramon Barnils, tot un referent. Després està Vicent Sánchez, Quico Mira, Ferran Torrent també l'has nominat, més o menys. Quina era la teva tasca en aquesta redacció incipient que després acabaria sentant-se? Era una redacció molt xicoteta. De fet, era Paco Pérez feia de director i després la resta, diguem que bàsicament feien de tot, tot i que jo era més l'encarregat. Sobretot tenia una feina que per mi va ser molt gratificant, que era la de fer, com si diguem, de secretari de redacció, per entendre-nos, no? I això volia dir, per exemple, que les cròniques les agafava jo. Això era un luxe, perquè em permetia, per exemple, Ramon Barnils cada setmana feia una crònica. Jo el telefonava a sa casa,
ell me dictava la crònica, jo la picava en la màquina d'escriure, però clar, això me permetia pues, estar xerrant un rato amb ell, no? O comentar, diguem, fora de... fora de micro, per dir-ho d'alguna forma, l'actualitat, i clar, això em va permetre conèixer gent superinteressant en aquell moment, que recordo, per exemple, l'Alfons Soler, que era un periodista molt poc reivindicat, un periodista que treballava a la BBC i que tenia unes fonts de política internacional increïbles, no? I que t'explicava unes històries que realment te quedaves molt frapat al sentir-les, no? I jo feia molta eixa tasca i després vaig començar a escriure articles de política internacional, que havia estat una de les meues passions. Jo havia fet també geografia i història, el que abans era la carrera de geografia i història, no la vaig acabar mai, però sempre m'havia impactat molt la política internacional, com funciona el món, com va, no? I totes aquestes coses, que és el que al final acabaria poc en fer jo com a periodista. I em sembla que ja des de bon començament crec que vaig fer una crònica sobre la guerra d'Iran-Iraq o una cosa així, ja aquesta part me la vaig quedar jo. Uh-huh. A nivell internacional, vaig a dir que a banda del Temps, tu també has col·laborat, també en aquesta època ja estaves col·laborant en altres mitjans, no? El Diari de Barcelona, el Punt també, no? Que, uh-huh, si no m'equivoco, vas coincidir també amb Puigdemont, suposo que seria allí. Sí, vam treballar molt de temps junts, sí. De fet, va ser Puigdemont qui em va portar al Punt. Quan jo treballava a Televisió Espanyola, un dia ell era cap d'opinió del Punt i un dia em va cridar i em va dir que volia que col·laborara amb el Punt, que fera. De fet, en el Punt vaig estar molts anys fent una crònica diària de política internacional, no? I va ser el que ara és president de la Generalitat, que de dalt, no? Aquestes coses, les voltes que pega la vida, a vegades són molt desconcertants. De fet, per exemple, amb en Puigdemont vam fer un atlas de l'Europa futura a finals del 80, on explicàvem que els països bàltics serien independents, que Alemanya es reunificaria, el tema dels musulmans a Europa, i vam avançar moltes de les coses que després acaba passant. El que jo no m'hauria imaginat mai és que ella acabaria estant en el lloc allà on està. Això sí que ha sigut una sorpresa monumental. Uh-huh. Continuem parlant, no, de periodisme internacional. En aquesta època, diguem que tu el tema de la Unió Soviètica, el Doc Sproul, vas escriure... Sí. Més d'un llibre, no?, sobre nacionalisme en la Unió Soviètica. Dos llibres, sí, va, molt de treball. Sí. Uh-huh. I més o menys este, podem dir, no sé si interès, o com va néixer això? No, a veure, per un costat, la política internacional és el que a mi m'agrada, no? Jo ara fa molts anys que faig de director i tira a faltar molt, de tant en tant m'escape uns dies a veure si faig alguna cosa de política internacional, però és el món que a mi m'agrada, el que sigui, és que em passió, el que m'interessa, bàsicament, no? I en aquells moments... tot el tema de l'Europa Oriental era un tema que era molt interessant perquè ja es veia vindre que anava a passar alguna cosa, no? Quan jo vaig escriure, sobretot el primer llibret, que era un llibre que es deia Nacionalistes a la URSS, pràcticament ningú sabia res de que això existia a l'altra banda del teló d'acer. De fet, em vaig, diguem, anava a dir em vaig inventar, però no és veritat. Vaig dir per primera volta noms de països i de llengües que vaig tindre que parlar en experts, a veure això com ho traduïm, no? Perquè no sabia parlar mai dels iacuts, no havia sentit ningú parlar dels iacuts, no? O del Birobidjan o de coses d'aquest estil. I això per a mi tenia un gran interès i a més vaig tindre la sort de poder treballar in situ, no? De poder anar allà, de poder veure la realitat, de poder establir amistat amb gent d'allà, poder parlar, i és una de les grans històries, tota la caiguda de l'Europa de l'Est, que jo la vaig seguir, tota la caiguda dels règims comunistes, no? Que jo la vaig seguir en primera fila, jo crec que és una de les grans històries de final del segle passat. Mm-hmm. També vas conèixer Polònia en l'època comunista, no? També sí. La història de Solidarność, diguem que tu més o menys sí que has contat moltes anècdotes, no?, sobre com va sorgint el moviment i etcètera, etcètera. Sí, sí. Diguem, en aquell moment el meu focus, jo el primer focus que tinc, la primera cosa que m'interessa molt, i encara avui m'interessa molt, però pràcticament no interessa a ningú i per tant en això me quedo, és Àfrica. Soc una persona que té un interès molt profund per l'Àfrica. Però immediatament tota la història, diguem, del bloc soviètic passa a tindre una rellevància molt gran i a mi m'interessa moltíssim, no? I també ideològicament. En aquell moment, al final del franquisme, tots érem comunistes d'una branca o d'una altra, no? I tots teníem... En veritat érem anarquistes, perquè la CNT era molt important, però al final acabàvem
molt en un ambient molt polititzat, l'ambient de finals dels 70, primers 80, era un ambient molt polititzat, en el qual, com que veníem de la dictadura franquista, doncs això del comunisme i tal era molt atractiu, no? I per mi, fins i tot ideològicament, era molt interessant i descobrir... Bueno, que a l'altra banda, jo és una de les coses que sempre dic, no? Que una de les coses que em fa ràbia del franquisme és que em va portar a un extrem en el qual jo tampoc no podia estar d'acord per el que estàvem fent, no? Quan anaves allà i veies com estava la situació real, no la que explicaven els pamflets, no? Doncs clar, immediatament et quedaves molt frapat, no? De dir, ostres, no? Per què penso jo aquestes coses, no? I era en bona part per això del franquisme, no? Però després, clar, periodísticament va ser una història monumental. Jo poder estar a Berlín quan cau el mur, poder ser la persona número 9 que entra a la Lituània independent, que tinc el visat número 9 d'entrada a la Lituània independent, o poder veure la victòria de Yeltsin a Moscú, o poder, jo què sé, clar, això és un privilegi, no? És una cosa que, com a periodista, és una gran història, i com a persona és un enorme privilegi. Uh-huh. Diguem que ara, amb el procés independentista a Catalunya, moltes vegades tu has fet molts paral·lelismes amb aquell procés que tu vas viure, sí, el de les repúbliques bàltiques, encara que, òbviament, en 5 minuts que pot durar aquesta pregunta no anem a analitzar-ho tot, però més o menys quins paral·lelismes o quines coses curioses... Jo crec que n'hi ha un que és el definitiu, no? Que és... tot és impossible fins que passa. No. Aleshores, per exemple, era molt més difícil que Lituània fora independent o que l'Alemanya reunificara, era infinitament més difícil que el Principat de Catalunya es faci independent o que el País Valencià de 100 anys es faci independent. Era infinitament més difícil, perquè el que n'hi havia en xoc allà era brutal, no? Jo el paral·lelisme principal que veig és eixe, no? Per una part, la voluntat de la gent pot canviar-ho tot. Això, per exemple, ho vaig viure també a Sud-àfrica durant el règim de l'apartheid i després, no? Com, veure com un país és capaç de canviar com un mitjó a molta velocitat. I després veure que les estructures internacionals són molt cíniques, no? Jo sempre recordo a Vilnius, a la capital de Lituània, un dia que va haver un atac per part de... És a dir, Lituània havia proclamat la independència, va atacar l'exèrcit soviètic, els paracaigudistes van rodejar el Parlament, etc. I allà a Vilnius vaig parlar amb el vicepresident de Lituània, l'acabava de cridar Jacques Delors, que aleshores era el president de la Comissió Europea, diguent-li que Europa estava en contra de la independència, que havien de pactar algo amb la URSS per no anar-se'n de la URSS, perquè evidentment era molt perillós en termes del poder nuclear que tenia la URSS, i això era un perill mundial i no sé què, i que estaven atacant-los i Europa estava dient-los que rendiren, no? I el més fort és que Delors li va dir i sàpies que mai entrareu a la Unió Europea, que això està completament tancat a vosaltres i tal, no? Clar, quan tot eixe cinisme el veus, recordo una roda de premsa a Viena, James Baker, dos dies abans de la independència d'Eslovènia, dient que Estats Units mai reconeixerà la independència d'Eslovènia, i dos dies després la reconeixia. Clar, quan això no és una experiència llegida, sinó viscuda, quan has vist la seva cara, quan has vist els gestos, la contundència en la que deia que de cap manera, i els dos dies deia que sí, bueno, tot, ho relativisses tot d'una altra manera, no? Vull dir, te veus les coses d'una altra manera, i evidentment allò era molt més complicat, allò era infinitament més difícil que el que s'està fent ara. També és veritat que n'hi havia una sèrie de suports, en el cas polonès, per exemple, que no és una independència, però és un canvi de règim, hi havia el Vaticà, hi havia la CIA, hi havia una sèrie de suports, sí, internacionals que aparentment Catalunya no els té. Bueno, això sempre se sap a posteriori, eh? Vull dir, no penses que tampoc se sap ara massa bé. Tota la història la sabrem amb el pas dels anys. Jo crec que a Polònia n'hi havia un factor, evidentment el factor catòlic era molt determinant, i el factor de tindre un papa polonès era extraordinàriament determinant. Això jo, en fi, l'Espírit Sant diuen que és qui elegeix el papa, però si és així, l'Espírit Sant tenia molt bones indicacions, no? Jo crec que, evidentment, aquest element va ser un element clau. També perquè el Vaticà al final és allò d'Stalin. Stalin va fer aquella broma famosa, no?, del papa, quantes divisions de tancs té, no? Però el papa tenia una divisió de retors molt important,
que era la millor xarxa d'espionatge possible. És a dir, ningú tenia millor informació del que estava passant a Polònia, sobretot a Lituània també, en aquest sentit era molt semblant que el papa. Per què? Perquè tenia retorns de totes les parròquies que li podien anar indicant fins al més mínim detall, no? I clar, allò va ser molt bèstia, no? La capacitat que el Vaticà en aquell moment va demostrar. Però la veritat és que el règim estava podrit, això també és cert, no? És a dir, quan, jo crec que l'exemple de Txernòbil, no? És el més, per mi, el més colpidor, no? Quan Gorbachev li enganyen sobre la importància de Txernòbil, els suecs li diuen, però és que no sabem el que està passant, però ahir està passant alguna cosa molt gros, no? I té que ser el KGB el que li diu a Gorbachev, tota la teua cadena de comandament està enganyant, tots estan dient de mentida, no? Clar, jo crec que el principal problema d'aquells règims en aquell moment era que estaven molt corromputs, que estaven molt, molt fossilitzats, que no responien als anhels de la gent i evidentment això és molt difícil. Jo crec que és molt complicat aguantar una situació d'aquest estil, no? Això, i si damunt tens gent poderosa que treballa perquè caigues, pues, és més fàcil. I continuem amb la Unió Soviètica. Interrompem la emissió per a dir que ha hagut un cop d'estat a la Unió Soviètica o això ja no cola? Home, això va ser molt fort. Això va ser un altre ensenyament molt fort. Això, quan jo treballava a Televisió Espanyola, jo treballava als informatius de Televisió Espanyola, eh? Aleshores, la gent de programes van voler fer un experiment molt interessant, que era Camaleó, que ho feia el Manel Delgado, l'antropòleg tan conegut també ara, que era una crítica de tots els programes de televisió. Anava a ser una sèrie que una setmana faria un informatiu fals, una setmana faria un programa d'entreteniment fals, una setmana... Un poc intentant disseccionar per dins com es feia això, no? Era poc després de la Guerra del Golf i havia aparegut aquest model CNN, diguem, d'informació. I aleshores el Delgado em va demanar, clar, com que jo coneixia la URSS al detall, diguem-ho així, em va demanar, escolta, per què no fas el guió d'un informatiu fals, no? I jo vaig fer un informatiu fals que després va ser verdader al cap d'uns mesos. Un informatiu fals en el qual proclamaven que hi havia un cop d'estat a la Unió Soviètica i que Gorbachev era destituït, no? I van fer tots els trucos, era una obra de teatre, fèiem teatre. Jo feia veure que era el corresponsal a Moscou i hi havia un moment, per exemple, que es tallava el telèfon perquè quedara dramàtic i el tallava jo, clar. No. La sorpresa gran va ser que això es va anunciar que era un programa fals, n'hi havia un ròtol dient això és un programa fals, i no sé per què, algunes emissores de ràdio s'ho van creure. I jo me'n recordo molt que jo anava en un taxi i vaig sentir la cadena SER dient això i vaig pensar, sí, o una de dos. O ha coincidit el colp amb el programa i aleshores no hi ha prou medalles al planeta per posar-nos, o tenim un problema molt gros, no? I efectivament és el que va passar. Hi van haver diverses emissores de ràdio que s'ho van creure, va haver gent molt sensata. Per exemple, jo me'n recordo de l'Àngels Barceló, que sempre m'ho ha explicat, no? Diu que ella va arribar a tindre... Ella feia els informatius de TV3, no? I va arribar a tindre en aquell moment. I va arribar a tindre la notícia i que la pregunta que feia era com pot ser que ho sàpia Televisió Espanyola i no ho sàpia la CNN? Quan me doneu una explicació de per què Televisió Espanyola ho sap i la CNN no, jo donaré la notícia, però mentrestant és absurd, això no té cap sentit, no? Però, bueno, va haver companys que no van tindre cap pudor en inventar-se inclús aspectes de la notícia. O sigui, van ser creatius sobre la notícia. Això va acabar amb el final del programa, amb la destitució del cap de programa, en fi, va ser bastant... A mi no em van tocar perquè jo, en definitiva, havia fet una feina que m'havien encarregat des de programes i jo no... Però allò va acabar molt malament i va ser un... A mi em va... En aquell moment, alguna gent es va queixar molt, jo crec que perquè van quedar en evidència. Amb el pas dels anys ha quedat com un programa mític, com una espècie d'Orson Welles casolà, no? Uh-huh. Diguem-ho així. I jo estic molt content perquè, a més, al final va acabar passant. És a dir, el cop d'estat... A la Unió Soviètica de l'època tothom parlava obertament del cop d'estat i sabíem quins generals el farien. I el cop d'estat es va produir i el Pito Abril, que és el presentador, el Josep Abril, que havia presentat el programa fals, es va permetre el luxe d'eixer dia obrir dient, em sembla que va dir una frase com
n'hi ha dies que les notícies semblen velles, no? I va dir, n'hi ha un cop d'estat a la URSS, etc, etc. De fet, no, en aquell programa fals crec que arribeu fins i tot a traure un Novedades de Moscú, crec que era, no? Que seria la revista que publicaria la Unió Soviètica en castellà, i ja va un article on se posava a golpe d'estat. Sí, no, no, era... A veure, era molt conegut, el que anava a passar era molt, molt conegut, no era cap secret, tot el món sabíem aproximadament. Recordo, per exemple, que n'hi ha un moment que diguem 5 generals que encapçalen el col d'estat i en el col d'estat real n'hi ha 4 que sí que l'encapçalen, no n'hi ha un que no. Bueno, tampoc era, però no era molt difícil, no és que fora... I només havies de seguir la informació molt al detall per saber com acabaria passant això. I és curiós també que en un món sense Twitter la gent s'ho creguera i anarà escampant la notícia. Sí, a vegades quan ara parlem tant del Twitter i de les fake news, tot això que ha passat amb el Trump i tot això, jo a vegades me'n recordo del camaleó este, no? Perquè a mi em va impressionar molt. Vaig pensar que realment... Perquè, clar, en aquella època, per exemple, la gent encara llegia els diaris en paper, i els diaris en paper en tots parlava d'un fals informatiu, només havies d'obrir el diari, no? Com... O aquesta pregunta tan lògica que feia a la Barcelona, no? Com és que això ho sap Televisió Espanyola i no ho sap la CNN? Mireu la CNN, no estan parlant d'això. No té sentit, no? A vegades el sentit comú hauria d'ajudar molt més a garbellar la informació. Vaja, no? Com podem veure, tu, diguem que compatibilitzes la teva tasca en el temps en molts altres mitjans, i tornant així un poc al temps, no? Es parlaves també de l'època en què tu agafaves per telèfon les notícies de Barnils o les cròniques de Barnils. Si no m'equivoco, també podem dir idea teua, no?, que ell escriguera aquell famós article dedicat a Josep Guia quan va publicar el llibre. Va ser una gran lliçó. És a dir, el Josep Guia havia fet un llibre que es deia És molt senzill, digueu-li Catalunya, i com, bueno, el Josep em demanava que el Ramon, que tenia un gran prestigi, escrivira sobre el llibre, no? I jo li deia, escolta, escriu, no? I ell em deia que no volia escriure, i un dia em va dir, escriuré, no? Diu, va, comencem. I el títol, que no l'oblidaré mai, era Tens raó, Pep, i ara calla. I aleshores va fer una carregada contra el Pep Guia monumental. No en van parlar després, no en van parlar mai, de fet, d'això, però per mi és una lliçó brutal d'amistat i periodisme. És a dir, ell no volia escriure d'això. Com que jo era amic seu i li demanava que escrivia, ell va escriure, però va escriure en plena llibertat. És a dir, no va escriure condicionat perquè jo era amic seu o li demanava un favor, sinó que ell va dir, bueno, jo te faig el favor, però tu no em pots demanar a mi que diga una cosa diferent de la que pense, no? I per a mi aquella va ser, jo crec, una de les grans lliçons de la meva vida. No està malament. I bé, continuem, no?, de més, no sé si dir-li demandes, no?, que n'hi hagués en el temps o peticions. Arribem a 1994, se complien 10 anys, i ahir naix el que seria el temps digital, no? Sí, això ja va ser diferent. Jo ja me n'havia anat del temps feia anys, però la meva dona, Assumpció Maresma, en aquella època era la directora del temps. I, clar, jo, precisament a partir de la política internacional, havia començat a connectar-me a xarxes, abans d'internet, sobretot, si no ho recordo malament, el 91, no sé com, perquè encara no sé com ho vaig aconseguir que Telefònica me permetera connectar-me amb el node de CompuServe de París, perquè així no n'hi havia. CompuServe era una cosa prèvia a internet, que me permetera connectar-me a un preu raonable, diguem així, no? No sé com ho vaig fer, però ho vaig fer. I clar, vaig descobrir coses molt impactants en aquell moment, no? Clar, jo tenia a casa... Recordo molt un dia, jo treballava a La Vanguardia, el Lluís Foix, a La Vanguardia teníem, no sé, ara no me'n recordo de memòria, però Reuters, France Press, les grans agències internacionals, i jo a casa en tenia més. Jo tenia Xinhua, tenia Tanjun, tenia AP, tenia a través de CompuServe. I recordo que un dia el Foix em diu, ves a casa i busca més informació sobre això, no? I recordo anar cap a casa pensant, és molt fort això. O sigui, jo estic en la redacció de La Vanguardia i m'envien a casa a buscar, perquè jo a casa tinc més poder informatiu, diguem, entre moltes cometes, que La Vanguardia, no? I allò em va fer pensar molt i em va fer creure molt que tot això que estava passant, que jo no sabia on portava, era important. Aleshores, quan el temps va fer 10 anys, l'Assumpció em va dir, i per què no inventes això? Tot això de que estàs fent tot el sant dia connectat a aquestes coses rares, per què no inventem una cosa per fer-la al temps, no? I és quan va néixer el temps online,
que bueno, ha quedat per la història com el primer mitjà digital, no només al nostre país, sinó a l'Estat i molt probablement a Europa. Crec que hi ha una anècdota que contes tu, no?, que estaves a Chicago, crec que convidat, no sé si seria per el temps o si seria per el temps digital, no? I que hi ha un comentari teu que és una cosa així com Eliseu no entén de què funciona això, però sap que ens criden des de Chicago. No, això va ser el desencadenant... Eliseu és un personatge molt especial i jo crec que Eliseu Climent és una persona... Jo sempre dic el mateix, té un caràcter difícil, però la seva fulla de serveis al país és tan extraordinària que a mi no m'agrada criticar-lo, no? Jo... cada un és com és i fa les coses que fa, però el treball que ha fet Eliseu Climent pel País Valencià és brutal. No? Ara, té un caràcter complicat. No? En aquella època va passar un fet molt curiós, no? Que és que el Chicago Tribune ens va convidar a anar a Chicago a ensenyar el temps online perquè de totes les experiències que havien al món consideraven que era molt, molt interessant allò, no? I aleshores l'Assumpció i jo vam anar a Chicago convidats pel Chicago Tribune. I Eliseu es va enfadar perquè no tancàvem el número de la setmana o per no sé quina cosa, no? No va entendre la importància d'això. I aleshores allà vam estar... jo vaig presentar el Temps Online davant d'un grup on hi havia directors de diari d'aquella cadena, del Jerusalem Post, del Daily Mail, que em van acribillar a preguntes que jo ja no sabia on amagar-me, perquè ja no sabia què més dir. I allà Eliseu es va enfadar molt perquè no havíem tancat tal i vam anar a sopar al restaurant de Michael Jordan, que era un... estava de moda en aquell moment, i vam parlar això, vam dir, bueno, Eliseu no ho entén, nosaltres li anàvem a regalar el temps això, perquè això ho pagàvem nosaltres, no ho pagava ell, pues atrevim-nos, no? I és quan vam dir, no sabem on va, però fem VilaWeb, no? No tenim ni idea d'això, on porta... però què et sembla si deixem les nostres feines i ens posem a fer VilaWeb, no? I d'ahir naix VilaWeb. Originàriament el nom era Infopista, no? Sí, era un nom horrible, que a més ens van tirar a lluir la Caixa o a Vertis, o no me'n recordo aquí, perquè era algo de les autopistes i al final, entre que anàvem a lluir i que el nom era horrible, el primer nom va ser VilaWeb, el primer. Després van canviar a Infopista perquè semblava més... més modern, no? Més modern. I menys d'un any després ja vam quedar en VilaWeb, que clar, la gent no... ara no li dona importància. Ara això queda com una marca, no? Però era... és a dir, si tenim Vilanova, Vilavella, Vila... no sé què, VilaWeb era la vila de... ara la gent ni es fixa en això, no? És una marca i prou, no? Però la intenció era eixa, no? Parlar de la comunitat virtual, diguem-ho així. I, vaja, com neix la filosofia, no? Perquè si esteu creant una altra volta mitjà des de zero, quina filosofia teniu des del principi? No tenim filosofia, perquè pensa que ara mateix VilaWeb és el diari digital més antic d'Europa, perquè n'hi havia tres abans que ja han desaparegut, els que ens mantenim, no? Clar, nosaltres no teníem ni idea del que estàvem fent. Quan nosaltres comencem, la mateixa setmana comença una cosa que es deia Yahoo. Google ni existia, ni no existia, no, és que ni pensàvem que pogués existir una cosa així, no? Clar, nosaltres fèiem molt la faena d'obrir camí. Nosaltres hem passat tota la vida inventant què es fa, el model de lo que era el periodisme i l'empresa, perquè així tenim una dificultat afegida, que és que no només hem de crear un mitjà, sinó també una empresa. Sempre havíem treballar per altres, de sobte tenim que fer nosaltres l'empresa, i això és molt més complicat del que sembla. Clar, tot això són 22 anys quasi ja d'anar inventant constantment com es fa periodisme a internet, com es fa tot això, anar pegant-li, fins que trobem allà on ens sentim còmodes, que la gràcia de l'invent és que mai te pots sentir còmode més d'una setmana, perquè sempre apareix alguna cosa que t'obliga a canviar i a canviar i a canviar, no? Jo crec que no és tan... a vegades diuen, no, és que VilaWeb va ser el mitjà pioner i tal. Bueno, això va ser xamba. Sí, vale, vam ser els primers, d'acord, molt bé. L'important per mi no és això, és que 22 anys després encara estem ahí, no? Això sí que crec que és més difícil i té més mèrit. Has dit que calia crear l'empresa, calia crear, diguem, l'invent. També hi hauria que crear una tercera cosa, que seria públic, no? Perquè si no m'equivoque, el Temps Online tenia com unes 25 visites. Sí, una cosa així, no? Sí. Sí, sí. No, clar, el públic. I això n'hi havia un problema, que és que no depenia de nosaltres. La gent s'havia de connectar a internet. I això no era una
nosaltres no podíem fer res, o la gent es connectava o no, no? Ahir n'hi ha moments molt claus, per exemple, l'11M, el famós dia dels atemptats de Madrid, és un dia que jo crec que ho canvia tot, no? Eixe dia, Assumpció sempre explica que va pujar a un taxi i el taxista anava parlant per telèfon i diguent-li a una altra persona, connecta't a internet, que n'hi ha una cosa que es diu VilaWeb que explica el que està passant, no? I ella es va quedar molt sorpresa, no? Perquè no estàvem acostumats. Ara ja t'has acostumat a tot, no? Però en aquell moment jo crec que és a dir, VilaWeb naix al 95, els atemptats són del 2001, aquells primers 6 anys, pràcticament en tot allò era una secta o una parroquieta de gent molt convençuda, molt tecnològica, gent molt, molt friquis per les maquinetes, no? La gran comercialització i la gran normalització d'internet arrenca el 2001, 2002 i diguem que encara està en marxa, però ara ja és diferent, no? Però encara està aquell moment pràcticament ens coneixíem tots, bueno, n'hi havia era un poc una espècie de secta, si puc dir-ho en aquests termes. Un altre, diguem, efecte capelleta, no, seria que vosaltres quan comenceu som pràcticament els primers independentistes que hi havia a la xarxa, mm-hmm, i diguem que vist en perspectiva ara ja n'hi ha uns poquets més. Bueno, això nosaltres a vegades, sí, però sempre ho diguem, no? Nosaltres ja érem independentistes l'any 95, ja érem d'esquerres l'any 95, ja érem internautes l'any 95, però això no té més importància tampoc, no? Jo crec que ara el món s'ha mogut cap a nosaltres, això sí que és una sensació important, no? Que a vegades és molt difícil, perquè t'has acostumat un poc més a resistir que no a una altra cosa, no? Però sí, això és veritat, això és exactament així. En això també, tot el que havia viscut a l'estranger m'ensenya molt, no? Perquè jo, per exemple, a Eslovènia entenc que quan veig que com es comporten els mitjans tradicionals, entenc que no n'hi ha, és a dir, que al final els qui avui són antiindependentistes demà poden ser independentistes, i no només això, sinó defensar a capa i espasa que la independència és gràcies a ells, no? I això que passarà també al nostre país, bueno, em fa veure amb una tranquil·litat molt gran tot el que faig i tot el que no tinc cap, jo ja ho sé, no? Que d'ací 20 anys pues, La Vanguardia serà el diari que va fer la independència, pues, fantàstic, no m'importa, és igual, és que al final el món funciona així. Jo crec que aprens que les minories, que la gent amb idees innovadores, etc., podem fer forats, i podem fer forats importants, però la màquina de la societat és una màquina molt pesada que normalment passa per damunt teu. Jo sé que passarà per damunt meu. I quan passa per damunt meu, que ja està començant a passar, bueno, no m'importa massa. Jo ja he fet la meva feina, estic tranquil amb la feina que he fet, crec que he disfrutat molt i que l'hem fet molt bé, i el que no pots aspirar és a que passen coses així diferents a les que passen en totes les societats del món, no? Això no serà així, per tant, no passa res. Ja està, és un bon símptoma, a més, no? Perquè és el símptoma de que realment s'ha anat, i ara n'hi ha mitjans digitals com el Nacional, que els fa una persona que era exdirector de La Vanguardia i que quan era exdirector de La Vanguardia era profundament antiindependentista i ara és el més independentista de tots. Bueno, fantàstic. Això vol dir que anem bé, no? No, jo crec que nosaltres hem d'aspirar a fer bé la nostra feina, a intentar tindre un ressò públic tan gran com sigui possible, però no ens hem d'obsessionar en el futur. El futur ja arribarà, i quan arribi, qualsevol cosa que arribi serà bona. Mm-hmm. Exemples d'estes, no? Crec que és el cas d'Eslovènia, que un dia abans de la independència, sí, el principal diari del país estava en contra. En contra, i el dia següent estava a favor. I, a més, vaig parlar amb el director aquell dia, perquè li vaig preguntar, no? Dic, escolta, com és que vostè, en el diari que encara està en els quioscos a aquestes hores, està en contra, i demà me va treure una portada completament a favor, no? Perquè pel mig havia hagut que Alemanya i el Vaticà havien reconegut la independència d'Eslovènia. I em va dir una frase que aleshores jo la vaig interpretar com una mostra de cinisme extraordinària, però que ara la interprete com una mostra d'intel·ligència. Va dir, escolta, si jo haguera sabut ahir que el Vaticà i Alemanya anaven a reconèixer la independència, ja haguera fet esta portada ahir. Com que no sóc tan idiota, no? Clar, en aquell moment penses,
quin tio més cínic, no? Després penses, és que és veritat. És que és veritat, és això, no? És a dir, podem queixar-nos i jo, no, a mi no m'agrada aquesta manera de comportar-me, però és veritat. Este senyor diu una cosa que és absolutament lògica, no? Si haguera sabut que això anava a passar, pues segur que el dia abans hauria fet això, no? Clar, jo en això tinc molta sort, no? De veure moltes coses que em fan prendre'm la vida amb molta tranquil·litat. Jo me revolte molt, per exemple, ara estic profundament irritat amb el periodisme groc i com internet ha facilitat el periodisme groc al nostre país, i em cabreja molt quan passen aquestes coses, però en general, davant de l'evolució del món, tinc una actitud bastant tranquil·la perquè he vist moltes coses que me fan pensar que més val prendre-se amb tranquil·litat, perquè el món és com és i tu pots canviar xicotetes parcel·les, tu pots provocar canvis molt importants, però en parcel·les xicotetes. Canviar el món és una aspiració que jo crec que molt poca gent pot tindre i jo no ho faré, això segur. Tornem a VilaWeb, tornem a aquestes beceroles d'internet. Exactament què és el que va canviar l'11 de setembre de 2001? L'11 de març, els atemptats. Els de Madrid? Els atemptats de Madrid van canviar a tot. Sí, perquè allà es va viure un moment terrible. Jo crec que és el moment més terrible de la meva vida professional, el moment que he passat més por, no por física, sinó por... Clar, nosaltres, jo, quan esclata tot allò, quan esclaten les bombes, comences a pensar i dius, si n'hi ha alguna cosa que no està clara, no? Com pot ser, en aquell moment tot el món acusa ETA i tal, no? Com pot ser que hi ha gent tan morts quan ETA no ha fet mai tants morts? Com pot ser que hi ha gent diferents bombes? Com pot ser? Però, clar, si recordem, en aquell moment, doncs, l'endacari de l'època, crec que era Ibarretxe, si no estic equivocat, i així li atribueix l'atemptat a ETA. I, clar, aquell matí tots estem en estat de xoc, no? Com és possible que hagin fet una barbaritat d'aquestes dimensions, no? Però a mig matí comencen a arribar coses. Jo vam rebre una telefonada a VilaWeb, que mai he sabut qui era, perquè no vam apuntar qui era, que ens deia que estava a l'aeroport de Heathrow, que n'hi havia tanquetes a la pista, i que li havien dit que era pels atemptats a Madrid. I clar, tu no poses tanquetes a Heathrow per una atemptadeta, no? I van començar a passar coses. Vaig començar a parlar amb companys del País Basc, amb companys experts en temes àrabs, i allò no quadrava. Jo no quadrava, no? I al migdia, me'n recordo que vam agarrar una taula com esta que estem així parlant tu i jo ara, i vam fer quatre columnes i vam començar a omplir ETA, Al-Qaeda, vam dir Brigades Roges en el sentit de un possible terrorisme que no sabies d'on venia ni on anava, Armag, que havia passat feia poc, és a dir, una possible escissió d'ETA molt més violenta. I simplement vam fer l'exercici de posar pros i contres, no? I jo vaig escriure un editorial al migdia només dubtant, només dient, jo no ho veig clar, això. I exposant-li als lectors que no veia clar, no? I recordo que vaig eixir al carrer i n'hi havia les edicions als quioscos dels diaris en paper acusant a ETA, no? Edicions especials, que després hem sabut que Aznar va cridar als directors i els va pressionar, etcètera, etcètera, no? Que diaris com El País, per exemple, mai han demanat perdó per una cosa com aquella, no? I jo aquell dia em van tremolar les cames, vaig pensar, bueno, s'ha acabat, no? Si jo estic dient que no està clar i això està tan clar, i clar, al cap d'unes poques hores va començar a veure que allò no era veritat, que Aznar havia instrumentalitzat una enorme mentida i que els mitjans tradicionals havien caigut per la seva dependència del poder i que, en canvi, els mitjans xicotets érem els que havíem estat capaços de fugir, no? Bueno, com a mínim de pensar, no? Jo crec que tampoc és que fórem excessivament agosarats, no? Però sí que plantejaven dubtes, no? I recordo que, per exemple, van fer una edició en paper que es va imprimir, la gent se la imprimia i se la repartia, no? Recordo, hi ha una fotografia d'una manifestació així a la plaça de l'Ajuntament de València i uns nanos que no sé qui són repartint aquella edició, no? I clar, quan després es va veure la realitat i es va veure el que havia passat i es va saber que Aznar havia pressionat els directors dels canals diaris, clar, això va ser un salt monumental. Jo crec que no només per a VilaWeb, sinó per tot el que significava això. També va ser el moment dels mòbils, el passa, ho recordo que
amb Manuel Castells n'hem parlat moltes vegades, inclús vam fer un reportatge, vam fer un programa de televisió junts explicant això, no? Com era la primera vegada que este nou internet i les tecnologies trencaven amb el model informatiu, no? I allò va ser molt determinant, molt determinant. Encara avui en trobo gent que aquell dia, no? Encara me'ls trobo. Podríem dir, no?, que fon el naixement del que seria l'actualitat a dia d'avui, el dia a dia nostre amb el mòbil en la mà, sí, i passar la informació, però realment era un internet molt analògic. La gent s'ho passava per mòbil, però eren missatges de text. Sí, sí, sí. Era molt diferent, sí, sí. Lo d'ara no... Clar, és que tot passa tan ràpid que dius, fa 10 anys justos... Sí, enguany farà 10 anys justos que es va presentar l'iPhone, que és el primer mòbil, diguem... Tàctil, que no té tecles i que pots fer alguna cosa més que parlar per telèfon i enviar SMS. No? 10 anys no és res. En la vida de la gent, 10 anys no és res. No? El WhatsApp em sembla que en fa 6 o 7. El Twitter en fa 10, també. El YouTube en fa 12. Vull dir, clar, realment l'acceleració, i espera't, perquè això no s'ha acabat, però l'acceleració que vivim és extraordinària. No? És a dir, en aquests moments, habitualment ja... n'hi ha franges del dia, per exemple l'última hora de la vesprada, poqueta nit, la nit, n'hi ha més gent entrant a VilaWeb des de mòbils que des d'ordenadors. N'hi ha gent que jo ja me'ls he trobat que no han entrat mai a VilaWeb des d'un ordenador, ja entren, només han d'entrar des del mòbil, no saben que n'hi ha un ordinador, no? Jo crec que el canvi tecnològic és brutal per a bé i per a mal, no? Precisament enguany hem vist amb tot això de les fake news, del paper de Facebook, hem vist com pot ser molt perillós per la democràcia i molt perillós per la informació, també. O sigui, no tot són notícies positives, no? A vegades això que estem fent pot comportar perills molt grans, també. Mm-hmm. És el perill, pot ser, no?, de que sigui tan fàcil de passar qualsevol cosa, que qualsevol cosa pugui fer-se viral, no? És un dels perills. Jo crec que ara mateix Facebook és el perill principal per la democràcia que n'hi ha al món, perquè la seva estructura és viciada. És a dir, Facebook fa negoci... O sigui, Facebook sap que a tu t'agrada, jo què sé, el billar, posem per cas, no? I això vol dir que tu tens 43 amics que els agrada el billar. El seu estructura de negoci és bombardejar-te a tu amb coses de billar, siguin falses o veritables, això té igual, que siguin tan cridaneres que tu li rebotes als 45 partidaris del billar, perquè això són 45 impactes de negoci per Facebook. Clar, això és terrible. És terrible, perquè a ells els té igual, si això és veritat, si és mentira, els té igual. Ho hem vist en la campanya electoral als Estats Units i en la del Brexit, no? I això està fent molt de mal, això és molt perillós. Jo crec que n'hi ha governs que s'ho estan prenent molt en sèrio. El govern alemany la setmana passada va anunciar que multaria amb 500.000 d'euros qualsevol notícia falsa que Facebook no retirarà abans de 24 hores, no? A mi em sembla fantàstic, 500.000 d'euros... ja em sembla una quantitat respectable per anar multant a aquests personatges, no? Però ahir els periodistes han ben fallat molt, tots, eh? Jo el primer, no? Jo crec que ens hem obsessionat amb coses que no eren les fonamentals i hem de tornar a pensar molt i a reflexionar molt sobre la nostra posició. Hem perdut la posició central que teníem. Els periodistes abans érem gent que érem intermediaris entre el poder i la població. Això s'ha acabat. A l'acabar-se no hem sabut on ens havíem de posar i jo crec que hem comès bastants errors serios que necessiten rectificació i que haurem de treballar molt dur per rectificar tot això perquè els errors es paguen, no? Jo mateix sóc conscient de que a vegades VilaWeb ha rossat, no ha arribat a caure en l'extrem del periodisme groc, però ha rossat una miqueta el sensacionalisme en determinats moments i això ara és un error que s'ha de rectificar. La batalla pel clic és un error que s'ha de rectificar durament perquè és que si no el periodisme deixa de tindre sentit. Sí que és veritat, no?, que en diguem, l'extrem contrari hi ha voltes que heu perdut una exclusiva o una primícia pel simple fet de voler contrastar-la. Sí, ho hem fet moltes vegades. Bueno, de fet, n'hi ha un cas que per mi és molt dolorós, però que és el que jo crec que ens fa començar a reflexionar molt seriosament, que és la falsa mort de la Muriel Casal, no? És a dir, quan la Muriel Casal se sap que l'han desconnectat, clar, quan una persona en les seves condicions la desconnecten en l'hospital, vol dir que durarà un dia com a màxim, no?
i n'hi ha mitjans digitals que s'inventen la seva mort hores abans que passi, no? I nosaltres no ens neguem a dir que està mort, no? El problema és que aquell dia fins i tot les televisions, TV3, tot el món va dir que estava mort quan nosaltres teníem el telèfon, i recordo molt l'escena perquè estava passant, i jo estava veient en els monitors de la redacció que TV3 la donava per morta i jo tenia el telèfon el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, que estava allà a l'hospital i diguem, està viva, te ho dic de veritat, i jo li diria, bueno, però si està morta, dius-me-ho perquè estic fent el ridícul més gran del món, no? Està viva, no? I nosaltres no vam ser els únics que no ho vam dir. Vam fer una piulada, jo vaig fer una piulada intentant traure pressió a la redacció, que tenia molta, dient, en un país normal són els metges o la família qui diu que una persona s'ha mort, no els mitjans. I, però això ens va fer perdre infinitat de visites, diners en publicitat, bueno, vam perdre molt, per fer bon periodisme vam perdre molt, no? I allò em va fer reflexionar molt a mi, allò em va fer pensar molt que ens estàvem equivocant i que no sé com acabarà esta batalla, però s'ha de fer una batalla intensa i dura per recuperar el periodisme o anem molt malament. Diguem que fins i tot abans d'esta anècdota sí que, diguem que VilaWeb sí que, per exemple, ha sigut un mitjà que no ha tingut mai comentaris. Sí. Sí que arribarà un moment en què els afegireu, però en uns condicionants... No, però són molt diferents, eh? Vull dir, nosaltres mai hem volgut posar comentaris, perquè els comentaris ajuden a tindre visites i tal, però són una font de violència gratuïta i no aporten res, no? Nosaltres, quan vam crear el servei de subscripció, que és una peça clau i determinant de cap on pensem que ha d'anar el periodisme del futur, van permetre que la gent que és subscriptora pugui escriure i llegir comentaris entre ells. Perquè aleshores, com que és una comunitat real i són gent de veritat, la discussió que n'hi ha allà dins és una discussió real. Ningú diu caca, pipi, idiota, tu, més, no? I l'experiment que hem fet, i que jo estic molt content, és que el meu editorial l'enviem cada dia cap a les 8 o les 9, i fins a les 12 es pot comentar, però jo després me llis tots els comentaris i selecciones que crec que són interessants. Tots van firmats amb nom i cognom real, no hi ha ningú que firmi en pseudònim, el pseudònim és una pràctica extraordinàriament perillosa, i jo crec que això està donant, és un molt bon experiment de bon periodisme, no? De participació de la gent amb bon periodisme. No tens per què convertir el teu diari en un abocador de fem. Encara que això pugui reportar visites. Sí, bueno, has d'estar disposat a perdre'n, sí, sí. Jo crec que ahir va haver un temps, i és la crítica principal que em faig a mi mateix, que ens vam obsessionar molt per ser els primers. I això és ridícul, perquè els primers fan trampa, perquè ja s'ha vist, compren trànsit, fan pornografia barata per internet, tenen webs ocultes, que després en eixes webs ocultes fan el que no és digne, i però això suma igual, és a dir, ahir n'hi ha una batalla molt llarga, i jo crec que sobretot jo vaig cometre un error de deixar-me portar per això, no? I que ara estem intentant corregir, no sé si sabrem corregir-lo a temps, crec que per sort no hem comès grans excessos i els lectors, diguem que el fet de que VilaWeb es considera un mitjà de qualitat en general és així, no? Però realment ens vam equivocar, vam cometre un error creient-nos que això era una batalla lícita, perquè no era una batalla lícita, és una batalla de mentida. També és veritat que no ser els primers en publicar alguna cosa implica menys notícies, perquè òbviament el primer és el que aconsegueix fer-se viral, i també és veritat que no ser el que més visites té també implica que a l'hora de rebre subvencions és menys finançament. Sí, però la subvenció és una part molt petita, eh? Tot això és molta fantasia, que les subvencions... Nosaltres vivim de la publicitat i vivim dels subscriptors. La subvenció, evidentment, és molt bo que vinga, no? A tot Europa, tots els mitjans tenen subvenció. Per tant, no anem a ser nosaltres els més xulos, no? Però els diners bàsics venen de la publicitat i de la subscripció, no venen d'ahir. No, jo crec que sobretot és no deixar-nos engatussar per la batalla de que jo tinc més visites i jo soc bé. No, l'important és fer bé la informació i no voler ser
un gueto, no voler ser marginals, perquè aleshores no té sentit el compromís social del periodisme. No? El compromís social del periodisme és que la gent s'informe. Per això, per exemple, nosaltres, els nostres subscriptors, tenen serveis, tenen tal, però la informació que reben és la mateixa, els que paguen que els que no paguen. Per què? Perquè no seria, quin compromís social seria que si pagues te donen més informació que si no pagues. Això no és, per això no, no hem fet VilaWeb, ni crec jo que es fa el periodisme, no? En aquest sentit, jo crec que ara és un moment de repensar molt les coses, de preocupar-nos de netejar el que s'ha fet mal i d'intentar recuperar l'espai per al bon periodisme, que jo estic convençut de que continua existint, tot i que és molt diferent de lo que era en el seu moment. No, no té res que veure, el món ha canviat d'una forma espectacular. Podríem dir, no, que la manera de combinar periodisme, jo no vaig dir ni bon ni ruïn, simplement periodisme amb certa incidència social seria la dels subscriptors, no? La gent que et paga per a que pugues fer la teva tasca i en això aconsegueix ser un mitjà independent i que sí. Continua la línia. Nosaltres ara pensem molt això, no? Que el fonamental són els subscriptors. Fa un parell de setmanes vaig estar a Amsterdam amb un col·lega del New York Times en un debat i va dir una cosa que em va agradar molt. Ell va dir, diu, la notícia pura, l'scoop, que diuen els americans, dura un nanosegon. Perquè al cap d'un nanosegon tots la tenen. I tu dius, acaben d'atropellar una senyora així, en el pas a nivell de Godella, que encara veig que teniu passos a nivell. Doncs això dura un nanosegon, perquè al cap d'un nanosegon el Levante, el València Plaça, el no sé qui, el no sé quant, el no sé menys, la veu del País Valencià i l'altre, tots, diguem, acaben d'atropellar. Ahir no n'hi ha on rascar. No? On s'ha de rascar, torna a ser on sempre el periodisme ha sigut important, no? En generar debat, crear tema propi, publicar coses pròpies, tindre una visió de la realitat. Ahir és on està la batalla, no? I aquesta batalla la marquen molt si tens subscriptors, no? Els subscriptors són... Subscriptors no només te paguen. Jo sempre dic que quan una persona es subscriu a VilaWeb, jo em subscric a ell també. I aleshores això vol dir que li conteste correus, que parlem, molts d'ells tenen el meu telèfon. Vull dir, n'hi ha una relació entre el diari i el subscriptor que és diferent de la relació entre el diari i el lector, no? I crec que sobretot als Estats Units, que és on està apareguent amb més força tot aquest nou model de periodisme, que és el que ells generalment en diuen non-profit media, aquesta doble subscripció és molt important. No? Jo em subscric a tu i tu te subscrius al diari, però jo no puc fer qualsevol cosa. Nosaltres, per exemple, cada any fem una assemblea de subscriptors. No? Normalment fem València, Barcelona, Palma, Perpinyà. Ara hem fet una trobada de subscriptors a Otos, a la Vall d'Albaida l'altre dia. Vull dir, el subscriptor passa a formar part de la maquinària del diari, no? I té una influència important en la maquinària del diari. Jo crec que ahir n'hi ha una de les claus del futur. Segurament n'hi ha una de les claus del futur. Uh-huh. Bé, deixem d'un costat la vessant periodística. Se'ns està acabant el temps, però abans d'acabar parlarem un poc sobre el futur polític. Tu eres un espectador, podríem dir, de luxe, no? D'això que direm el procés independentista català. Però, com que estem en un mitjà València, vaig a preguntar-te sobre, diguem, el canvi que ha hagut a aquest país des de l'any 2015 i que se ve com van des d'abans. Jo crec que el canvi és molt important, ningú, això no pot negar ningú, no? I crec que n'hi ha una relació, eh? O sigui, en primer lloc, si la caiguda del PP és la caiguda d'un règim, no és la caiguda d'un partit, i tots sabem, tots els valencians sabem com ha funcionat això durant aquests anys, i tots sabem que una part fonamental de l'eixida d'eixe règim va ser la resistència que el nacionalisme cultural, l'Escola Valenciana, Acció Cultural, Salvem no sé quantes coses, tot això va fer durant 20 anys. Durant 20 anys ja n'hi ha hagut molta gent que s'ha deixat la pell resistint al règim del PP, i l'eixida del règim s'ha fet en una clau de recuperació nacional, també, no? Jo crec que això és molt important. I a més amb un president, Ximo Puig, que tot això molt focalitzat en Compromís. Jo crec que va ser una llàstima que Esquerra Unida, que va fer un gran treball, quedarà fora, i amb un president socialista, però que diguem que encarna la branca més valencianista de lo que seria el PSPB-PSOE, no?
però sense aquesta resistència no s'explica el que està passant ara. I el que està passant ara, sobretot ho hem vist últimament, jo crec que va molt més enllà. Jo moltes vegades dubte de si el que estem assistint és a la independència d'Espanya o a la independència de Catalunya o a la implosió d'Espanya. Perquè ara s'han dibuixat dos Espanyes molt clarament i el pacte PSOE, PP, Ciutadans és molt clar. N'hi ha una Espanya que seria Andalusia, Extremadura, Castella, Madrid, que té uns interessos legítims i que té una forma de vida legítima, etc, etc, però que no quadra de cap manera amb l'altra. I que per sobreviure té que explotar a l'altra. I ja està, no? Jo crec que el País Valencià, en aquest sentit, hem entrat en una situació en la que jo crec que començar a plantejar la hipòtesi d'una República Valenciana independent, ara pot semblar molt estrany, però d'ací uns pocs anys, quan algú recupera aquesta cinta, segurament no ho serà tant, perquè la incompatibilitat farà... És a dir, és com si Catalunya haguera vist la situació 5 minuts abans, no? I ja estan en una situació pràcticament ja d'aconseguir-ho, i jo crec que el País Valencià, les Illes, Navarra, el País Basc, fins i tot, no sé si Múrcia o... A veure, Montenegro, jo recordo molt quan vaig, la primera vegada que algú em va parlar de la independència de Montenegro, no? Montenegro és la Rioja, és el bressol de la pàtria sèrbia, no? Pues, escolta, si Montenegro va fer independent, igual un dia vesquem la Rioja independent, no? Jo crec que és el que s'està demostrant amb la crisi de règim que estem vivint política ara mateix, és que el model andalús, castellano, extremeny és incompatible amb el model mediterrani. Absolutament incompatible. I per mantenir-lo compatible s'ha de basar en l'espoli. I aleshores, clar, això la gent ho aguanta fins que no pot aguantar més, no? Mentre n'hi ha diners no passa res. Quan estem en una crisi com l'actual, i queda claríssim que per mantenir allò els recursos socials dels valencians han d'empobrir-se i tenim una Generalitat infrafinançada, com molt bé denuncia constantment el conseller Vicent Soler, i ens estan fent viure pitjor de lo que viuríem, doncs això acabarà esclatant d'una manera o d'una altra, no? Al final a Catalunya li han pegat la volta en un mitjó, com un mitjó en 4 anys, però fa 4 anys la situació era molt diferent, eh? No era, era millor en aquest sentit que la valenciana actual, no tinc cap dubte, lingüísticament, culturalment, no tinc cap dubte, però tampoc estava tan lluny, no? I jo crec que en aquest sentit jo tinc un interès molt gran, una confiança molt gran en que al País Valencià veurem coses molt importants en la pròxima dècada, i que molt probablement la independència de Catalunya les accelerarà, clar, serà un catalitzador quan passe i es vesca com canvia, com es pot canviar un país tan ràpidament, doncs això tindrà conseqüències al País Valencià, per a bé i per a mal. També és veritat que el nacionalisme espanyol ens matxacarà encara més de lo que ens matxaca, no? Este model, podríem dir, de botànic, de bipartit o de canvi, podrà sentar-se en el temps o el simple fet de que per estratègies centrals el PSOE s'hagi alineat amb el PP i Ciudadanos farà que quan arribi 2019 això siga flor d'un dia i en 4 anys torna el PP? Això no ho sabem, no? Jo crec de tota manera que una cosa que vaig aprendre en política internacional és que la part de baix del riu té molta més força que la de dalt. I tu veus les onades de dalt, però el corrent profund és el que és important. I així n'hi ha un corrent profund. Fa 40 anys, quan es va morir Franco, va haver un pacte. Escolta, per eixir de la dictadura no fem la ruptura i pactem coses i no sé què. I 40 anys després, aquest pacte ha afavorit principalment l'herència de la dictadura i territorialment una zona molt clara de l'Estat, no? I a l'altre costat, doncs, n'hi ha una societat que cada dia entén menys perquè, caram, ha d'aguantar aquesta situació, perquè ja li està afectant personalment. Ara ja no és una qüestió d'ideologia, és una qüestió de que les nostres escoles estan pitjors, els nostres hospitals estan pitjors, no tenim diners per poder arreglar lo que en justícia ens correspon, no? Aleshores, eixe corrent profund
jo crec que és un corrent profund que supera molt el corrent de dalt, que és si el bipartit, si acabaran fent una marea compromís i Podemos com vol la Mònica Oltra, o acabarà fent no sé qui, no sé què, si el Ximo Puig s'entendrà o no s'entendrà. Jo crec que es va equivocar moltíssim en el tema del PSOE, del secretari general, i per tant vés a saber ara el que farà. Però per una altra banda és obvi que és un president que està fent les coses bastant bé i que està canviant bastant bé la imatge que els valencians tenim de nosaltres mateixos. Bueno, el bipartit encara falla en moltes coses, continuem sense tindre la Ràdio Televisió Valenciana, ja hauríem de tindre-la fa molt de temps, ja hauríem de tornar a veure TV3, però així tot jo crec que aquest corrent profund és molt fort, i sobretot quan esclata el tema Catalunya, en el fons el que es plantejarà cruament serà, escolta, nosaltres volem seguir formant part d'esta Espanya on la democràcia ja és una pantomima si no eres dels teus, on econòmicament hi ha un ofec constant contra la part mediterrània, on, escolta, jo puig i baixe cada dos dies de València a Barcelona en un Euromet que fa tres anys tardava menys que avui, eh? És que és un escàndol, és que és un autèntic escàndol, no? I jo crec que, per tant, ixe corrent profund tindrà conseqüències, això no es quedarà així, això no... Ara, la forma concreta que prendrà, la pregunta que tu feies, no? Si governs, si bipartit, no ho sé, això està complicat. Uh-huh. Molt bé, Vicenç, ens ha acabat el temps. Moltíssimes gràcies per les teves reflexions i res més. Tens la porta obertíssima per a tornar quan vulguis a este programa. Un gran plaer, gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.